Aquest cap de setmana, una legió formada pels millors tenistes pren Barcelona per batre's en duel. Torna un cop més l'Open Banc Sabadell Trofeu Conde de Godó. El torneig, que arriba a la 62a edició, aplega un cop més les millors figures sobre la terra batuda, com Rafa Nadal, David Ferrer, Fernando Verdasco o Tommy Robredo. A més, dissabte, a l'Avinguda de la Catedral, trobareu activitats per a tothom relacionades amb el tennis. Artistes de generacions i contextos diversos ens aporten diferents visions de la realitat. Les trobareu al MACBA, en la mostra La realitat invocable. Aquest projecte col·lectiu ens convida a descobrir les diverses perspectives de la realitat a través de la mirada dels artistes que en formen part. Passem al teatre, perquè torna a Barcelona després de l'èxit aconseguit l'any passat Cançó d'amor i de guerra. La companyia Més Sarsuela puja a l'escenari del Victòria amb aquest clàssic revisat, que omple de música aquesta Setmana Santa. I acabem recordant-vos que la tradició marca també aquests dies de Setmana Santa. A banda de les processons que trobareu a diversos punts de la ciutat, recordeu que dilluns de Pasqua la protagonista és la Mona. Ja veieu que durant les vacances també teniu molt per fer a Barcelona. Gaudiu del cap de setmana.